Entre els anys 10 i 15 abans de Crist, l'emperador romà August va fundar la colònia Iulia Augustia Faventia Paterna Barcino, o simplement Barcino. Temps enrere, aquest indret vigilat per la muntanya de Montjuïc ja havia atret l'interès de laietans, grecs i cartaginesos. Per evitar atacs, les fortificacions romanes es van reforçar al segle IV amb torres de defensa. Aquest perímetre emmurallat està integrat en l'actual contorn del barri gòtic de Ciutat Vella. Les muralles, però, no van poder evitar l'ocupació dels visigots l'any 415, el domini musulmà al segle VIII o la conquesta dels carolingis al 801, que convertirien la ciutat en la capital del comtat de Barcelona. L'antic enclavament militar romà s'havia transformat en un important nucli comercial que vivia tancat en un recinte fortificat. A l'exterior del perímetre s'havien format viles com Sant Pere de les Puelles o Vilanova del Mar, a la zona que actualment és Sant Pere Santa Caterina i la Ribera. Per protegir els nous barris, Jaume I el Conqueridor va fer construir al segle XIII unes muralles que resseguien les actuals rambles a la part de Ponent. Un segle després, Pere III el Cerimoniós les va ampliar per encabir el barri agrícola del Raval. Aquest traçat defineix encara avui els principals límits del districte de Ciutat Vella. La Pesta Negra, el 1348, va marcar una etapa de decadència on es van succeir èpoques de males collites amb tensions polítiques i socials com a la Guerra dels Segadors de 1640, el setge i caiguda de Barcelona a la Guerra de Successió del 1714 per part de les tropes borbòniques de Felip V, no van aconseguir frenar un redreçament econòmic caracteritzat per la innovació agrària i la vitalitat comercial. La industrialització va ser molt intensa a Ciutat Vella i les fàbriques es van multiplicar a zones com la Barceloneta, un barri creat el 1753. Les antigues muralles feien cada cop més nosa i van haver de tirar-se a terra a partir de 1854. Les defenses no van poder contenir la Barcelona dels convents i els palaus, dels teatres i els cafès, de les fàbriques i els ateneus obrers. Ciutat Vella ha estat porta d'entrada per a les persones, la cultura i el comerç, un espai de convivència que, des de fa segles, es construeix diàriament.